La seu d'Òmnium Cultural a Badalona ha acollit una xerrada adreçada a nouvinguts a l'entorn de la llengua i la cultura catalanes com a eines de cohesió social. Els assistents, majoritàriament alumnes de les classes de català, han escoltat dos testimonis del procés migratori i del fet d'aprendre català en una societat plurilingüe. La xarxa d'entitats cíviques i culturals dels Països Catalans, organitzadora d'aquesta trobada, ofereix a les associacions socials i culturals la possibilitat de programar xerrades com aquesta. Les exposicions de la xarxa d'entitats es duen a terme tant a escoles com als casals de joves o en espais familiars. És per engrescar els alumnes, no? que vegin la importància d'aprendre català, que hi ha més gent a darrere, no? Que són tota una societat, que no es tanquin tant, molt sovint es queden com en les seves famílies i això. No? Aprendre a parlar català és tenir un creixement cultural i és la forma de poder ser partícip i d'incorporar-se al projecte històric de Catalunya. En Bilal Arxic, nascut al Marroc, estudia a l'Institut Albéniz de Badalona. A l'escola i amb els amics parla català. A casa, però, utilitza l'àrab. Ja fa uns anys va començar a aprendre la llengua per mitjà de les classes de català que ofereix Òmnium Cultural i ara domina completament l'idioma. En el meu cas, ma mare i mon pare també volen aprendre el català perquè el castellà el tenen après, però per això, perquè pel treball i tal, doncs els seus jefes, si parlen castellà o amb seus companys i tal, és el castellà. I a vegades el català ho parlem jo i mons germans i aleshores ma mare ve amb l'interès o mon pare a vegades i diuen, ostres, el català que està molt bé. I a nosaltres és més difícil perquè, com som més petits, doncs aprenem ràpid, a més tenim l'escola, tenim els amics, tenim la televisió. Amb iniciatives com aquesta, Òmnium Cultural pretén obrir un diàleg sobre la construcció de la societat catalana actual.